El misteri de Godella. Això era i no era 3 xiquetes amb un gran esperit aventurer. Una nit freda de Tots Sants van decidir passejar pels afores de la ciutat de Godella, quan, de sobte, es van topar amb una casa que irradiava molta llum i convidava a entrar-hi. No van tardar a adonar-se que aquella era una casa habitada, malgrat que les portes es trobaven obertes de bat a bat i no hi havia ningú al seu interior. Aleshores, les 3 amigues van acordar endinsar-se per descobrir el misteri que amagava aquella casa. Una vegada dins, es van fixar en una xicoteta finestra que es trobava sota l'escala principal. En apropar-se, van sentir la remor de l'aigua que brollava de les aixetes. Més val que ens n'anem d'ací. Va dir esglaiada Júlia. Tot seguit, es van dirigir cap a l'eixida amb la intenció de deixar enrere tot el que havia passat. Però abans que pogueren donar el primer pas, va aparèixer un home endolat i pelat, sense cap pèl al cap. Qui està ahí? Va preguntar l'home misteriós. Les 3 xiquetes van pegar a fugir sense pensar-ho 2 vegades. 3 setmanes van transcórrer des que va succeir, quan Júlia va veure a la televisió la notícia d'un home que havia mort en estranyes circumstàncies feia un any. La imatge d'aquell home la va deixar gelada. Es tractava de l'amo de la casa que van visitar aquella nit. I conte contat, conte acabat.